Dimarts 15 de desembre, salutacions cordials. Encetem l'edició d'avui de l'Ebre Notícies Vespre. Durant els propers minuts ens explicarem tot allò que ha estat notícia, tot allò que ha estat actualitat a les nostres terres. Fem ja un primer avanç en el sumari de titulars. Els alcaldes de les Terres de l'Ebre valoren amb satisfacció l'aixecament del confinament municipal dels caps de setmana. Tot i així, alguns reclamen que a les Terres de l'Ebre la mobilitat sigui per a tota la regió sanitària i no només comarcal. Un nou xef de les nostres terres, el perellonenc Rafael Murià, aconsegueix una estrella Michelin per al seu restaurant de Cornudella de Montsant. Les Moles i Villa Retiro conserven la seva estrella mentre que l'antic molí aconsegueix el nou distintiu d'estrella verda. Finalitza l'adaptació de l'estació de bombeig del Pal als impactes de futurs temporals marins. S'ha fet una aportació de més de 500 metres cúbics de pedra i la col·locació de comportes verticals d'acer anticorrosiu per tancar hermèticament l'estació de bombeig en cas d'un fort temporal. Salten les alarmes a Batea per un brot de coronavirus. En esta població han passat de no tenir-ne cap a detectar-se 35 positius. A Vilalba dels Arcs, el risc de rebrot s'ha disparat per sobre dels 2.800 punts. L'Ateneu La Pastora denuncia falta de transparència en la documentació de noves centrals eòliques. Des d'aquest col·lectiu asseguren que no poden accedir a la documentació del projecte El Sequers, que planteja un parc eòlic entre els termes de Batea i Caseres. Com ja sabran, a partir d'este cap de setmana la restricció de mobilitat passa a ser comarcal, és a dir, que ens podrem desplaçar fora del nostre municipi a altres pobles de la mateixa comarca sense necessitat de justificar els motius. Els alcaldes del territori han celebrat la decisió, ja que permetrà als comerços dels pobles més grans rebre clients d'altres pobles en plena campanya de Nadal. Tot i així, alguns reclamen que a les Terres de l'Ebre la mobilitat sigui per a tota la regió sanitària i no només comarcal, perquè, apunten, la densitat de població no es pot comparar amb les zones metropolitanes. Hem sabut que a partir del proper cap de setmana hi haurà una mobilitat comarcal. Tot i això, jo mateixa vaig demanar el passat divendres a la consellera de Salut que en el cas de Tortosa i en el cas del nostre territori això es quedava curt. Necessitem que la mobilitat estigui lligada a la regió de Terres de l'Ebre, per tant a les quatre comarques, perquè nosaltres som la població que som i creiem que és necessari que la gent de la Terra Alta, la gent del Montsià, la gent de la Ribera pugui vindre aquí a la ciutat de Tortosa, sobretot en aquests moments que hi ha moltes compres i que hi ha molta activitat econòmica. Per tant, entenem que encara ens quedem curts i que voldríem que això anés més enllà. Considerem pels índexs que tenim aquí de Covid, que entenem que a Terres de l'Ebre ens podríem tornar a recuperar el de la regió sanitària, perquè entenem que això dels canvis de comarca probablement està pensat des d'una versió capitalina, però aquí a Terres de l'Ebre els índexs són molt bons i jo no entenc perquè, per exemple, una aldea pugui anar a Tortosa, pugui anar a Deltebre, pugui anar al Perelló, en canvi no podem anar a Amposta. No és el mateix, no? Les restriccions de mobilitat que puguin haver, per exemple, dins d'entre barris de Barcelona, segurament hi ha molta més mobilitat de gent que no pas entre la comarca. Per tant, ens sembla coherent que s'hagin obert, i més en aquestes dates, en el qual pues, hi ha ciutats, no? Com Amposta, per exemple, en aquest cas, que a nivell comarcal pot rebre en l'àmbit comercial gent de la mateixa comarca que ara en cap de setmana no es podia desplaçar. Per tant, en tota la prudència del món, evidentment. Com si les coses van bé i la mobilitat va anar creixent, és a dir, passem a mobilitats més àmplies, a municipis com la Ràpita i sobretot ara que estem en una campanya comercial de Nadal, és interessant que la gent pugui anar de municipi en municipi i en definitiva, en el cas de la Ràpita, que puguem disfrutar de la nostra restauració, del nostre sector comercial, en definitiva, del nostre municipi. Estem contents perquè se flexibilitzen ja les...
tancaments perimetrals, per tant, en cap de setmana podrem mobilitzar-nos per tota la comarca. Això a nosaltres ens anirà molt bé a nivell de la restauració, dels bars i restaurants, sobretot de les zones dels nuclis urbans més turístics, però si bé és cert que s'ha de mirar una altra vegada, en particular, el nostre cas, perquè som zona limítrofa i, per tant, encara no podem passar a l'altra comunitat autònoma i aquí sempre hi ha casos, que hi ha una casuística especial i, per tant, sempre mirem que les autoritats supramunicipals i les autoritats sanitàries s'ho miren, si me permeteu l'expressió, amb més carinyo. Aquest augment de la mobilitat, entre altres coses, ajudarà a reactivar el comerç i l'hostaleria. Per cert, les Terres de l'Ebre compten des d'avui mateix amb un nou xef, amb estrella Michelin. Anit es va fer telemàticament la gala de la guia Michelin, en la qual han renovat l'estrella tots els xefs i restaurants ebrencs. Com a gran novetat, cal destacar l'estrella que ha aconseguit el xef Rafael Múria, del Perelló, al restaurant Quatre Molins de Cornudella de Montsant. El jove xef Rafael Múria es va formar en grans establiments amb estrella Michelin de França, Itàlia i Espanya. És conegut com el xef de la Mel, donada la vinculació amb la coneguda empresa de mel familiar. Tot i la seva joventut, Múria ha aconseguit en la seva trajectòria altres destacats guardons. Avui, tota la família ha estat de celebració i el flamant xef amb estrella Michelin ha comentat a Canal Terres de l'Ebre la seva satisfacció. Molt bona tarda. Estem ja aquí al restaurant Quatre Molins. Hem rebut l'estrella amb moltes ganes, amb molta il·lusió, i ara ens toca treballar per a que això continuï així. Com dèiem, els restaurants Villarretiro, Les Moles i l'Antic Molí revaliden la distinció d'una estrella Michelin. A més, aquest últim, propietat del xef Vicent Guimerà, ha obtingut menció especial, una estrella verda que premia la sostenibilitat en l'àmbit gastronòmic. A Canal Terres de l'Ebre els hem visitat tots tres per conèixer de primera mà com ha estat mantenir el negoci en temps de pandèmia. A la cuina d'en Vicent Guimerà tot eren somriures després de conèixer la notícia. El restaurant L'Antic Molí d'Ull de Cona no solament ha revalidat l'estrella Michelin per quart any consecutiu, sinó que també ha estat premiat amb una estrella verda, un nou reconeixement que la famosíssima guia vermella atorga als negocis sostenibles gastronòmicament a partir d'enguany. Fa molts anys que vam apostar per ser només treballar en producte del territori, ser sostenibles, intentar tot el que envolta el just, net i bo, no? I seguir treballant en aquesta línia. Al final, si ha de vindre alguna cosa, arribarà. Després d'un any que qualifiquen de molt difícil, els restauradors s'han hagut de reinventar. És el cas d'una altra estrella Michelin del territori, el restaurant Les Moles, també d'Ull de Cona, del xef Jeroni Castell, qui des de fa dues setmanes comercialitza una línia de productes que es ven als supermercats. La idea va sorgir amb la voluntat d'amortir el tancament i les restriccions provocades per la pandèmia. De moment, sembla que funcioni. Ha sigut agafar part dels recursos que teníem i invertir-los en aquest nou projecte, no? En el qual hi ha una part de risc important, perquè quan el restaurant, com és el nostre cas, doncs en guany, evidentment, no? No traurà beneficis. A més, arriesgar el que tens per obrir una altra línia de negoci té la seva part de risc. Esperem i creem que això té que funcionar i que això ens té que donar un carril de sortida i una bombolla d'oxigen per a poder continuar treballant i per a poder continuar navegant en una perspectiva que a curt plaç no és bona i que a mig plaç tampoc se veu excessivament despejada. A Xerta, Villarretiro també ha revalidat la seva estrella. La pandèmia, asseguren, els ha fet molt mal en un negoci que viu principalment de clients d'arreu de l'Estat i de grans esdeveniments. Dur perquè s'ha sacrificat un sector, no? Que no sé si era tan culpable com s'ha dit. Sí que és veritat que un es lleva la màscara quan va a menjar, això és una realitat, però igualment ho fas a casa. I jo penso que pots menjar igual a casa amb la mateixa persona que menges a un restaurant i que dintre d'un restaurant, o almenys un restaurant com aquest, t'ho ben asseguro, la gent no s'assenta amb una taula del costat, no? Per tant, ha sigut dur amb el sentit de que creure que hem sigut els culpables d'aquest virus o passar-nos aquesta responsabilitat no era gens just. Si més no, els tres restaurants de les Terres de l'Ebre valoren positivament la temporada estival i ara confien en la campanya de Nadal, amb les reserves al complet per aquestes festes.
Un dia més parlem ja de la situació sanitària. A Batea, atenció, han passat en 3 dies de no tenir cap cas de contagi per Covid-19 a registrar-ne 35 positius. Un brot de Covid-19 que ha disparat les alarmes. Hi ha desenes de veïns confinats en una població de 1.890 habitants i una quarantena han estat citats per fer-se les proves. També s'ha fet aquest dilluns un cribatge a tots els alumnes d'una de les aules de l'escola. El risc de rebrot s'ha disparat per damunt dels 900 punts i des del Departament de Salut s'ha anunciat que faran un cribatge massiu a Batea durant tota aquesta setmana. L'objectiu principal és tallar cadenes de transmissió i detectar possibles asimptomàtics. A més del cribatge poblacional, es realitzarà també un cribatge de recerca activa al centre de dia, previst per a demà dimecres, a l'hospital de dia, a la residència de gent gran i al centre educatiu, que està previst per a dijous, on s'han detectat casos a diverses aules. El brot de Covid-19 en este poble de la Terra Alta, com dèiem, es troba ja en 35 casos i s'insisteix en respectar les mesures preventives. També, Vilalba dels Arcs, el risc de rebrot s'ha disparat per sobre dels 2.800 punts. En última setmana s'han detectat 6 casos positius en un municipi que té 625 habitants. Pel que sembla, la flexibilització de les restriccions han tornat a fer augmentar de nou els indicadors epidemiològics de Covid-19 a les nostres terres. La velocitat de propagació se situa este dimarts, com poden veure, en 1,16, que són 19 centèsimes més que ahir dilluns, i ha fet saltar de nou totes les alarmes a les portes de Nadal. El risc de rebrot ha pujat 22 punts en les últimes 24 hores i arriba ja als 106 punts. Els experts atribueixen aquest increment dels indicadors a l'augment de la mobilitat. La corba de l'evolució de la pandèmia torna a enlairar-se. Ha sumat Salut aquest dimarts a la regió de l'Ebre un mort i 30 nous positius de Covid-19 confirmats per proves PCR o test. Amb aquesta nova defunció, el nombre total de morts des que es va iniciar la pandèmia és de 122 i els casos confirmats acumulats s'eleven a 5.485, dels quals 5.248 ho han estat a través de proves PCR o test antigènic ràpid. L'Ateneu La Pastora no pot fer aportacions a la ponència d'energies renovables pel nou projecte El Sequers, possible parc eòlic que se situaria entre els municipis de Batea i Caseres, a la Terra Alta. El motiu és que no poden accedir a la informació de la nova central. L'agrupació assegura que no és el primer cop que es produeixen irregularitats en la transparència per part de l'òrgan col·legiat. Tot i que ja han començat els terminis per a fer aportacions, l'Ateneu La Pastora no pot fer informes a la ponència d'energies renovables pel nou parc eòlic El Sequers, projectat entre els municipis terraltins de Batea i Caseres, perquè, igual que altres entitats, col·lectius o plataformes, no pot accedir als documents d'aquest nou parc. Consideren que l'ocultació d'aquesta informació és premeditada, ja que no és el primer cop que passa. No sabem quina és l'excusa, no? Però sí que veiem una mica de premeditació de no comunicar estos projectes i la publicació de la seva documentació, perquè algú té interès que no seguissin fent aportacions a aquesta consulta prèvia dels projectes, que sí que és un primer pas, però és un primer pas, no, que avale que els projectes puguin seguir el seu recorregut, i és precisament el que volem evitar. L'Ateneu La Pastora ha intervingut en un total de 12 projectes per tal d'avaluar la viabilitat dels emplaçaments de diferents centrals eòliques des de l'aprovació del Decret Llei 16/2019. De fet, el seu argumentari inclou que no acceptarà ni un aerogenerador més, perquè consideren que el territori es troba massificat i perquè cataloguen d'enganyifa aquesta normativa. Per la seva banda, la Diputació de Tarragona ja ha licitat la redacció del projecte de millora de la carretera del Poblenou a la Ràpita, a l'espera que el Departament de Territori aprove el nou pla zonal per adquirir la titularitat de la via. S'espera que el 2022 se puguin ja començar amb les obres de millora.
El 2022 serà l'any previst per començar les obres per millorar la carretera del Poble Nou a la Ràpita. De fet, la Diputació de Tarragona ha licitat la redacció del projecte, tot i que encara no és titular de la via. Per això estan esperant que el Departament de Territori aprovi el nou pla zonal i així l'Ajuntament d'Amposta i de la Ràpita podran firmar els convenis de cessió de la carretera a favor de la Diputació. Ambdós alcaldes han posat en relleu el compliment dels compromisos per part dels consistoris i l'ens provincial. Bàsicament era això, no? Era ficar de relleu que tots els compromisos que s'han adquirit per part de les administracions s'han complit. I jo crec que aquest missatge és important que la ciutadania lo tingués. S'ha complit el compromís de l'Ajuntament de la Ràpita de fer obres de manteniment, el compromís de l'Ajuntament d'Amposta de fer obres de manteniment també i de millora, i el compromís de la Diputació de tirar endavant aquest projecte i aquest pressupost important. Malgrat en algun moment han hi ha hagut dubtes, sobretot pel tema de la titularitat. 2021 s'acabarà consolidant tots aquells compromisos que s'han anat agafant. Per tant, el 2021, si em permeteu l'expressió, se posarà el fil a l'agulla definitiu per a que aquesta infraestructura de la Ràpita al Poble Nou i el Trabucador s'acabi transformant en aquella infraestructura que ha de permetre una mobilitat digna i una mobilitat segura. Un cop la Diputació de Tarragona sigui la titular, podrà adjudicar les obres de la millora de la carretera de la Ràpita al Poble Nou i també podrà incloure als pressupostos el seu manteniment. I els regants de l'Esquerra de l'Ebre i el Departament d'Agricultura han acabat les actuacions de protecció de l'estació de bombeig de Pal a la platja de la Marquesa. Han construït una escullera i unes noves comportes d'acer que la protegiran de possibles nous temporals, i és que durant el Glòria les turbines van quedar inutilitzades de tal manera que no es va poder desallotjar l'aigua dels arrossars que havien quedat inundats. Una nova escullera i comportes d'acer anticorrosiu serviran per protegir a partir d'ara l'estació de bombeig de Pals a Deltebre de futurs temporals. Ara fa poc més d'un any, el Glòria va provocar el col·lapse de les turbines, fent-les girar del revés i avariant els motors. La conseqüència directa pels arrossers va ser que els seus camps inundats amb aigua del mar no es van poder buidar fins dies després. Això va comportar que aquesta d'aigua salada s'havia de treure el màxim ràpid possible. Claro, abans no va acabar el temporal, abans no vam poder nosaltres com a comunitat de regants posar-nos a treballar en llevar totes les arenes i totes les averies que van tindre. Van passar unes hores que són crucials, no?, per al cultiu d'arròs. Tot aquell, contra més ràpid traien l'aigua salada, menys penetració que té el sol. Tothom tenim clar que un Glòria o algo similar a un Glòria ens pot tornar a passar. Per tant, és una manera, l'obra d'avui, d'assegurar que quan passarà el Glòria, el dia següent, a l'hora següent, podran tornar a obrir i tornar a funcionar. Això és molt important, perquè té raó Javier que això va passar el mes de gener, però si això passava el mes d'abril, la capacitat de reacció hauria de ser molt més ràpida. Per tant, són infraestructures generades per assegurar que davant de petits glòries o de pròxims glòries esta estació de bombeig, que és clau per a mantenir la capacitat productiva d'aquí de l'arròs, seguirà funcionant. El Departament d'Agricultura ha finançat l'obra amb 300.000 euros, un projecte que forma part del paquet d'ajuts d'1,1 milions d'euros que el Departament va destinar als regants per recuperar la producció dels arrossars després del temporal Glòria. I justament la Generalitat i el Govern de l'Estat han signat un conveni xifrat en 37 milions d'euros per a fer front als desperfectes ocasionats pels temporals d'Anna i Glòria, que es destinaran a cobrir el 50% dels danys que presenten els municipis, mentre que la Generalitat preveu assumir el 50% restant amb una mobilització de 35 milions d'euros més. Segons ha detallat la ministra de Política Territorial i Funció Pública, Carolina Darias, l'Estat espanyol aportarà aquests 37 milions d'euros, però serà la Generalitat qui haurà de gestionar les subvencions. Coincidint amb la signatura del conveni, la consellera de Presidència, Meritxell Budó, ha anunciat la creació d'un fons específic per agilitzar els recursos davant de nous desastres meteorològics. Frente a la media de años anteriores, que tardábamos aproximadamente entre 3 y 4 años para dar respuesta, dando ayudas a este tipo de daños por catástrofes, en la legislatura actual, desde que ocupo el Ministerio de Política Territorial y Función Pública, estamos en torno a un año. De ahí que la tormenta Glòria fue a principios de este año, recién tomada posesión yo, y estamos hoy aquí firmando este convenio, consellera, que me parece tremendamente importante. Cal ser més ràpid, hem de ser més àgils,
de trobar aquells mecanismes com a govern de la Generalitat que ens permetin donar resposta de manera immediata en aquells danys que es produeixen en un moment concret. I és en aquest sentit que estem treballant des d'aquest mecanisme que creiem que generant aquest fons específic per a aquestes catàstrofes naturals, això ens permetrà posar a disposició de manera immediata dels ens locals aquests recursos per poder capgirar la situació. Demà finalitza el termini per tal que els comerços, empreses i autònoms de Tortosa puguin acollir-se al segon paquet d'ajuts per mirar de pal·liar els efectes econòmics de la pandèmia sanitària. Per aquesta segona convocatòria, l'Ajuntament destinarà 150.000 euros, que cal afegir als 350.000 que ja es van destinar en l'anterior edició. L'Ajuntament de Tortosa destinarà en la seva totalitat fins a 500.000 euros en ajuts i subvencions directes als autònoms, comerços i empreses de la ciutat que s'han vist afectades econòmicament per la pandèmia del coronavirus. En aquesta segona convocatòria s'assignaran 150.000 euros, segons ha explicat el regidor de Promoció Econòmica i Turisme, Cisco Pepió, qui també ha destacat altres ajuts indirectes que s'han implementat, com ara la reducció de certes taxes o l'ampliació de les terrasses. Pepió també ha destacat les sinergies amb la Federació de Comerç en campanyes com la de Temps de Nadal. No es té que obviar que hem ajudat altres sectors com poden ser l'esportiu, lo cultural, lo sanitari, lo social. Llavors, clar que a nosaltres ens agradaria donar ajuts de 1.000 euros o de 2.000 si s'hagués pogut, però certament hem que ser molt conscients. Nosaltres vam planificar unes subvencions en la línia del cens o del padró que teníem d'activitat, per tant, no tocava. I jo penso que, com t'he dit abans, per una ciutat com Tortosa crec que són uns ajuts complementaris molt bons per a els autònoms empresaris. El regidor de Promoció Econòmica i Turisme ha celebrat la implantació de noves empreses com Global Mask Ibèrica o Floret, que estan a punt de començar el procés de selecció de personal. Les obres van bé, també estan ja ficant tot el tema de serveis que són tan bàsics com l'obra mateix, i suposo que en els propers mesos ja començarien, entenc jo, en els processos d'una mica de selecció del personal, perquè, clar, pensa que un procés de selecció de 200 persones doncs és complex i ja necessiten activar-se a tots els nivells per a poder complir els plànings que ells tenien previstos. Pel que fa al turisme, Pepió ha destacat un increment dels visitants de proximitat, els quals la majoria no havien visitat mai la ciutat. Per al regidor, la nova plaça de la Catedral es convertirà en el punt neuràlgic del turisme a Tortosa, tant per les vistes al riu com pel museu, que s'habilitarà a partir de les restes arqueològiques. I arriba el moviment Escolta a les Terres de l'Ebre. Es tracta d'una iniciativa de joventut per potenciar un agrupament escolta a les nostres comarques. De moment, 23 joves entre 18 a 26 anys vinculats a l'àmbit social o de l'educació i de les quatre comarques han respost a aquesta crida. De fet, seran els primers en assistir a la formació per ser caps d'escolta al mes de febrer. Joventut reforçarà el potencial de l'educació en el lleure entre els infants i joves del territori a través de la creació del moviment Escolta. Aquesta iniciativa era inexistent a les Terres de l'Ebre, tot i que hi ha antecedents. De moment, 23 joves d'entre 18 i 26 anys de les quatre comarques s'han incorporat per ser els primers caps del nou agrupament Escolta i fer néixer l'OCAU. Crear una personalitat pròpia al nostre jovent, que l'empodere, que crea una autoestima, una personalitat pròpia, una il·lusió, una confiança per fer-se càrrec a partir del voluntariat d'infants i joves que estiguen en disposició també de crear aquests projectes que dèiem abans, aquests projectes propis. No? El lleure és per passar-s'ho bé, no? El lleure és per passar-s'ho bé, però bàsicament, diguéssim, amb l'educació en el lleure es fa ciutadania conscient. No? I es fa que els infants i els joves doncs, que participin doncs, siguin actius en la seva societat. Els valors no s'inculquen, els valors només d'una manera s'aprenen vivent-los. Els 23 joves també s'encarregaran d'engrescar gent jove a participar a partir de xerrades a escoles i instituts quan la situació sanitària ho permeti. De fet, es preveu que a l'estiu ja es puguin organitzar les primeres activitats del CAU. Joventut espera també que siguin
siguin el jovent que s'encarregui de fer més gran el moviment i poder-lo implantar a totes les Terres de l'Ebre. De moment, els ajuntaments de Flix i Móra la Nova ja han mostrat la seva voluntat de disposar d'un cau al seu municipi. Arròs Montsià patrocina aquest espai. I a l'espera que el Procicat es pronunciï per anunciar les mesures sanitàries restrictives d'este Nadal, el regidor de Festes d'Amposta, Ramon Bel, ha demanat que es tinguin en compte les realitats dels municipis que no es poden comparar amb l'àrea de Barcelona. Tot i això, l'Ajuntament ja està enllestint la cavalcada dels Reis Mags tenint en compte diferents mesures restrictives. Amb la vista posada al dia que arriben els Reis Mags, l'Ajuntament d'Amposta ja està enllestint la seva cavalcata amb totes les mesures sanitàries necessàries. Tanmateix, estan a l'espera que el Procicat anunciï les restriccions que hi haurà per aquest Nadal a finals de setmana. Davant d'això, el regidor de Festes, Ramon Bel, ha demanat que les mesures siguin diferents segons la realitat de cada regió sanitària. Llavors, jo el que sí demano, i faig una autocrítica al govern de la Generalitat, és que no miri el melic de Barcelona, que obrigui. Per favor, si pot ser que mos deixin una mica d'aire en este tema, que no talléssim al patró pel mateix posto perquè no toca. A l'espera de les mesures sanitàries, Bel explica com serà la cavalcada. Ens diuen que podem fer cavalcades mòbils. Nosaltres tenim una cavalcada en posta que fa 6 quilòmetres de llargada. Jo crec que no l'havia fet mai tant. Surt d'un punt X que no podem desvetllar per una qüestió també de que no s'amontona molta gent allí i passarà per quasi tots els carrers d'Amposta. És inviable. Per evitar qualsevol contratemps, el consistori en posti també ha dissenyat un plan B. Què serà? Col·locar les carrosses tant del Pare Noel com dels Reis Mags a algun lloc de la ciutat, fer torns, de dir, pues, bueno, tal dia, tal hora, tal nen. Amposta ha ofert un programa d'activitats nadalenques del 13 de desembre al 6 de gener amb actes virtuals com un taller de manualitats en família, el laboratori d'idees de Nadal, concursos a través de les xarxes socials i la cursa Sant Silvestre. Veurem finalment com acaben sent les cavalcades dels Reis Mags d'Orient d'aquest any. Un tema que ens ha portat al final de l'Ebre Notícies Vespre d'avui. Res més de part nostra, acabem de passar una bona jornada i fins demà.